Vinga, va, que avui us ensenyaré a fer aquest barret d'aquí, que és aquests que es diuen bucket hat o barret de pescador. Us ensenyaré a fer el patró des de zero a la mida del vostre cap. Tallarem el teixit i el confeccionarem. No us espanteu perquè està a l'abast de tothom, és superfàcil, ja veureu. I aquest és el que vaig fer de mostra per comprovar que el patró quedava bé, però jo ara el que faré és fer-me el barret amb aquesta pell negra d'aquí, que són uns pantalons que vaig agafar un intercanvi de roba i ja m'havia fet aquest bolsito d'aquí, que és d'aquests sobaqueros que es porten així com curts, i em semblava guai fer com el barret de joc, a veure com queda. Coses a tenir en compte. Us recomano que seleccioneu un teixit que no sigui elàstic en cap de les dues direccions, perquè si no, potser s'us dona una mica i a l'hora de confeccionar serà més difícil que encaixin totes les peces. I ja està, necessitem teixit, paper per fer el patró i mesurar-nos el cap. Per agafar l'única mida que necessitem per fer el patró, ens fiquem la cinta mètrica al voltant del cap, més o menys a la línia d'on ens quedaria un barret com encaixat, que és a la meitat del front i així com veieu. Llavors no ens ha de quedar ni super apretat ni molt ample perquè llavors se'ns cauria. Llavors és com una mida que estiguem còmodes i en el meu cas són 58. Llavors, per fer el patró, traieu els vostres estris de quan fèieu dibuix tècnic a batxillerat, perquè necessitarem compàs, regla i esquadra, i paper, que com hem de fer dos rectangles bastant llargs, jo el que he fet ha sigut aprofitar fulls en esborrany, el meu currículum de fa 1000 anys, els he enganxat 3 amb celo i llavors ja tinc la mida que necessito. Així reutilitzem paper també. El primer que hem de fer és retallar dos rectangles de la mesura del nostre cap més 2 centímetres. En el meu cas, com fa 68 centímetres, li he sumat 2 i ens dona 60 centímetres. Aquests 2 centímetres de més, per què són? És perquè un cop ho tinguem retallat amb teixit, les peces aniran cosides extrem amb extrem i necessitem aquest marge a banda i banda per poder cosir i que ens quedi amb la mesura final del nostre cap. Llavors, per la visera necessitem un de, en el meu cas, 60 centímetres per 9 d'alçada i per la part central un rectangle de 60 centímetres per 10,5 centímetres. I ara això ho modificarem una mica. Començarem treballant el rectangle de la visera, el que fa 9 centímetres d'alt. Llavors el que hem de fer és dividir el rectangle en 10 parts. En el meu cas feia 60 centímetres de llarg i he fet particions de 6. Llavors el procediment que hem de fer amb totes les línies que hem traçat és el següent. Hem de retallar però sense arribar a separar del tot. Hem de deixar com 2 mil·límetres fixes per tal de poder obrir i afegir un paper per sota. Llavors el que haurem de fer serà mesurar aquesta obertura que faci 2,5 centímetres. Fiquem una punta aquí i l'altra a la mesura de 2,5 i afegim un paper per sota i ho enganxem amb celo. I així amb totes les rectes que hem marcat. Tallem, afegim el paperet per sota, enganxem un dels laterals, mesurem 2,5 i enganxem l'altre lateral. Quan ens tinguem tots fets, el que haurem de fer serà retallar el sobrant i donar-li com una mica de forma curva. I un cop haguem fet totes les particions i separat els 2,5 centímetres a cada recta, el que ens quedarà serà una cosa així. El que hem aconseguit és mantenir la distància aquesta de 60 centímetres a la part de dalt perquè no l'hem tocat i amb l'obertura hem aconseguit que la part de baix tingui més recorregut i agafi aquesta forma com de vano, que quan ho cosim ens quedarà així, com aquesta forma cònica, i serà la nostra visera. El que farem amb la part central del gorro serà dividir el llarg del rectangle entre 6. En el meu cas, com feia 60 centímetres de llarg, les separacions són de 10 centímetres. Llavors, en aquestes rectes que hem creat hem de marcar mig centímetre per una banda i mig per l'altra. I en els laterals hem de marcar només mig. Ara aquestes marques que hem creat les hem d'unir amb l'extrem de la recta i formarem una espècie de triangle. I ara el que haurem de fer serà fer desaparèixer aquest triangle que hem creat.
Per fer-ho, en els extrems simplement retallem i pels triangles d'entremig del rectangle el que farem serà fer un tall a una de les rectes sense arribar a partir la peça en dos i sobreposar-ho. I un cop ho tinguem tot fet, obtindrem això d'aquí. El que hem fet és que la part de baix no es toqui la seva llargada, o sigui que faci 60 centímetres, i que la part de dalt quedi una mica més estreta. Llavors obtindrem un altre cono, que serà el cos del nostre barret, i ens quedarà algú així. I ja per últim, per fer la part superior del barret, hem d'agafar la mida d'aquí, de la part de dalt d'aquesta peça. És la part on hem superposat el paper. Llavors, simplement agafem la cinta mètrica i anem mesurant. A mi em fa 54. Per saber el radi de la circunferència hem d'agafar la mesura que hem pres abans, en aquest cas era 54 centímetres, i l'hem de dividir entre 3,14. Això em dona a mi uns 17 en 19 centímetres. Aquesta mesura és el diàmetre total, però nosaltres volem el radi. Llavors el que hem de fer és agafar els 17 amb 19 i dividir-ho entre 2, que em dona 8 amb 54. I li hem de sumar el centímetre de costura. Llavors el que em dona és 9 en 59, que ho pugem a 9,60. Un cop tingueu ja els patrons fets, el que hem de fer és retallar-ho amb teixit. Espero haver-me explicat bé. Si teniu qualsevol dubte, ho deixeu a comentaris i jo intentaré resoldre tot el que no acabeu d'entendre. Llavors, per tallar de la circunferència necessitem una peça en teixit. De la part central del barret, que és el rectangle que fa 10,5 d'alçada, necessitem també una peça de teixit. I per la visera, que és aquest que és més gran, que fa 9 centímetres d'alt, necessitem dues. Coses que ens podem trobar a l'hora de tallar els patrons és que no tenim suficient teixit com perquè una peça com aquesta ens surti sencera. Pot passar. A mi, amb el barret que vaig a fer ara, no tenia suficient i he tingut que fer una petita modificació. Aquesta modificació és tant aquesta peça com la peça central del barret les doblegaré per la meitat. Agafaré aquest patró, ho doblegaré per la meitat i tallaré aquesta peça deixant-li un centímetre de més. M'explico. Això és la visera. Hem dit que necessitem dues peces de teixit. Si el que estem fent és retallar-ho per la meitat, necessitarem 4. Llavors, quan tinguem aquestes 4 peces retallades, el que farem serà agafar dues de les peces que li hem donat un centímetre de més a la part que està doblegada i les cosirem. Quan les cosim i obrim la peça aquesta junta, obtindrem aquesta llargada total, que és la llargada original. Com us deia, de la part de dalt he tallat una circunferència i de la part central, com no em donava de llarg, el que he fet ha sigut el de partir per la meitat i donar-li un centímetre de més. Llavors, quan cosi aquestes dues parts, cosiré per aquí, a l'obrir i ja tindré la llargada original del patró. I amb la vista el mateix. Hem dit que necessitàvem dues peces del patró sencer. No m'arribava. Llavors el que he fet ha sigut partir-ho per la meitat, donar-li un centímetre de més i quan cosi aquestes peces, a l'obrir-les ja tindran la llargada total. Ara ja és el moment de cosir, llavors el primer que hem de fer és tancar com la circunferència tant de la visera com de la part central del barret. Llavors, el que heu de fer és, si us ha sortit la peça sencera que no heu tingut que tocar res, simplement la doblegueu per la meitat i cosiu al lateral a 1 centímetre. Si us ha passat com jo, que heu tingut que dividir les peces en dos, llavors és el mateix, és encarar costats bons del teixit i cosir a 1 centímetre a banda i banda. Un cop cosit els laterals, el que obtindrem és això d'aquí. Llavors jo us recomano que perquè quedi tot molt millor, la costura la obrim per la meitat i li fem un repunt a banda i banda perquè això quedi ben pla. Un cop tinguem la part central ja tancada, l'hem de cosir a la circunferència de la part de dalt del barret. Llavors el que hem de fer és agafar aquesta part del cos que és més curta, aquí és més llarg, i cosir-ho al voltant de la circunferència. Per això ho hem de cosir agafant la part del cos i unir-la a la circunferència. Us aconsello que ho agafeu tot amb agulles de cap, ho fixeu tot bé i llavors
passeu la màquina de cosir. Vale, un cop unit el cos del barret amb la part de dalt ens quedarà una cosa així. I ara el que haurem de fer és unir les viseres entre si i després unir-les al cos. I el que he fet aquí també ha sigut decantar la costura que hem fet per unir les dues peces. Veieu? Això. He tirat la costura cap aquí, cap a baix, i li he passat a aquest repunt per fixar-ho. Llavors, per fer la visera, el que hem de fer és agafar una de les peces i ficar el dret cap a dalt i després agafar l'altra peça i ficar el dret cap a baix. I aquestes dues peces el que farem serà unir-les per la part més llarga. O sigui, si això, un cop doblegat, queda així, que aniria així, aquesta és la part de dalt que té menys recorregut, doncs nosaltres l'hem de cosir per la part de baix. Ara ja tinc unides les dues viseres, o sigui, si fas així i girem del tot, seria ja la visera com mig acabada. Llavors el que faré un altre cop serà decantar la costura. Per això, veieu que està aquí, el que faré serà tirar-la cap aquí, cap a un dels cantons i cosir-ho així en pla. Un cop tingueu aquest repunt fet per decantar la costura de la visera, ja es pot unir la visera amb el cos del barret. El que passa que una de les característiques d'aquests barrets és que les viseres normalment porten un seguit de repunts paral·lels que donen la volta a tota la peça. Llavors, si voleu aquests repunts, seria el moment ara de fer-ho abans d'unir les dues peces i simplement és anar fent paral·leles a un centímetre més o menys de distància a tot el voltant. Jo no ho faré perquè això és pell i si començo a fer aquests repunts segurament se'm donarà com de sí i es deformarà, així que amb aquest model no ho faré. Llavors, per unir el cos del barret amb la visera, el que hem de fer és posar el cantó bo del cos del barret cap amunt i posar la visera al voltant. Això és el cos, això és la visera, col·loquem així. Un cop tinguem totes les agulles de cap posades, per fixar-ho quedaria una cosa així. Llavors hem de cosir tot al voltant per després treure les agulles i poder-ho girar. Un cop ja hagueu cosit amb la visera al cos, li podem donar la volta i ja quasi que està. Us recomano que la costura que acabem de fer la decanteu cap a dalt, cap al cos i li passeu un repunt aquí al voltant. I ja per acabar del tot li donem un cop de planxa a tot i ja estaria.